La instal·lació d'una antena de telecomunicacions a la zona de la Cot per millorar la cobertura telefònica de Santa Pau és una de les apostes de l'actual equip de govern del municipi. L'any passat, un grup de veïns va presentar al·legacions al projecte perquè no estaven d'acord en la situació de la infraestructura. Tot i que aquesta s'ajustava a la legalitat, l'Ajuntament ha optat per replantejar el projecte i buscar una ubicació alternativa. Això ha suposat un sobrecost de 30.000 euros i gairebé un any de retard en la construcció de la torre, que finalment s'inclou en el pressupost del 2021, amb una partida de 90.000 euros. Aquest nou estudi, per casualitat, vam trobar un emplaçament en un lloc molt concret, molt separat de les cases, que el pla especial permet l'ubicació d'aquest tipus d'infraestructura, i ara el que hem fet és, en base a aquesta nova ubicació, tornar a plantejar el projecte. Això s'ha comunicat als veïns. L'Ajuntament de Santa Pau preveu aprovar en breu el projecte i obrir un nou període d'al·legacions. Aquesta vegada, però, confia en poder-ne disposar a mitjans d'aquest any. Ja li deia que l'estiu l'antena ha d'estar muntada, perquè ara sí que ho tenim bastant encaminat. Aquesta torre de telecomunicacions cobrirà els barris de Can Blanc, Can Jofre, Can Potxa i també el sector de la Fageda, Can Xel i Santa Margarida, que actualment gairebé no disposen de cobertura mòbil.